Hola, nois i noies. Sabeu qui sóc? Esclar, el carter Juliu. Sabeu per què em diuen Juliu? Perquè sempre estic content. Però us ho haig de confessar. M'han canviat la zona i m'han enviat en un país amb gent més estranya. Uf, estic baldat. Tenia tantes ganes de seure al meu balancí i fer una becaina. Ja està bé, mira la gata que m'han rebut, és que posa el meu nom, no, posa el nom del llop, és que jo sóc el llop, no, és una broma, ara mateix et converteixo en... Ostres, què ha fet aquesta dona? On sóc ara? Ui, àvia, quina mala cara fas avui, que has dormit malament. Ai, nena, no saps quin dia he tingut. No et preocupis, t'he posat un pastisset que he fet amb la mare. Que ets maca. Ostres, per fi ja torno a ser a casa. Ja us ho deia jo, quina gent més estranya hi ha per aquests voltants. Hola, t'agraden els canelons? És que estic avorrit. A tothom li faig por. Quina mandra, ara que estava a punt de llegir el diari. Però pobre home, em fa pena. Què vols fer-hi? Anem! Hola, sóc la Ritxus. Necessito rebre immediatament el mail on confirmen que m'han admès a la cursa de running d'aquest finde. Tot va junt amb un pànquing, la roba i la invitació per a la party de després. Vine corrents a casa, please. Ciao! Oh, puja sobre meu i anem amb 3 passes. Au, vinga, ara sí que he trobat un bon amic. Anem! Que guai, quina il·lu, estic supernervi. Segur que la meva festa serà la més mega de tot l'any. Tinc tants friends. Hola, Jesús, estic tan content que ens hagis convidat. Tenies ganes de veure? Estic tan famosa mentre meus pares. Nen, fes el favor de comportar-te, ens anem d'aquí ara mateix. Ai, deixa'l tranquil, sempre està sobre d'ell. A veure qui és ara. Que contenta que estic, que la noblesa vingui a casa meva, és un honor. Ostres, teniu una primera sortida que li palau. Tot el dia de balls, banquets i reverències. Mira, me'n vaig amb la Caputxeta i la seva àvia. Durant una estona podré estar amb gent normal que no parla de vestits i prínceps i casaments. Encara no sé què he vingut a fer aquí. Qui és la Rinxusa? Qui és la Caputxeta? Me'n vaig amb aquell carter a veure si em posa al dia. És que mai sé on soc. El gran està a punt i el jardí de l'equip de música amb més seguidors dels top comptes. Endavant la música.